Deixa'm saludar a aquesta hora la doctora María José Guerrero, presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Bon dia, doctora. Bon dia. Què diu que la majoria en rentem malament les dents? Bueno, potser necessita la població una mica una petita lliçó pràctica per recordar-ho. Doncs volem aquesta lliçó, doctora, perquè perquè si no... Però s'ho fan els espais elèctrics, ara freixes tot. Sí, però espera't. Per exemple, ara diuen, la doctora ens dirà si sí o si no això, que per anar bé hem d'esperar entre 20 minuts i mitja hora abans de rentar-nos les dents després de menjar. És a dir, que allò d'acabar de menjar, acabes de dinar, prens el cafè i calla que em vaig a rentar les dents, diu que s'ha d'esperar una estona. És així, això? I per què, si és així? Doncs mira, és així per un motiu molt senzill. Quan nosaltres dinem, sopem, acostumem a finalitzar l'àpat amb algun tipus de beguda, com el cafè que has mencionat tu, amb sucre, o a vegades l'acompanyem al dinar amb begudes carbonatades, que són àcides. Ara que fa calor a l'estiu li posem llimona a les begudes. Això fa que el pH de la saliva baixi i com que l'esmalt de la dent està format per minerals, aquest pH, al baixar, ataca l'estructura de la dent. Si nosaltres a sobre freguem, ja sigui amb un raspall elèctric, ja sigui amb un raspall manual, hi ha el perill de que es desgastin les dents més del compte. Com que el cos és intel·ligent, el que fa és compensar aquest atac àcid que pot fer els dolços o poden fer les begudes àcides, augmentant el pH. La mateixa saliva ho rectifica. Llavors, si esperem i deixem temps a la saliva que actuï, aquests 15-20 minutets ajuden a que el pH es restableixi i quan ferrotem les dents, ja sigui amb raspall elèctric, ja sigui amb raspall manual, doncs no li farem el mal mecànic que el podem fer si ho fem abans. Veus si n'aprenem de coses al matí de Ràdio 4? El cos intel·ligent meravellosa. Qui t'ho explica? Ningú. Les coses normals no les expliques només que al matí de Ràdio 4, Freixas. No, és que una cosa molt interessant. Passada. Però al final has dit 15-20 minuts, vols dir, amb un quart d'hora o 20 minuts n'hi ha prou? O millor esperar mitja hora? És que hi ha el risc de que després se t'oblidi. Ja. Llavors els dentistes sempre diem que entre res, no raspallar-se, que se'ns oblidi, i fer-ho doncs, als 15-20 minutets, ostres, als 15-20 minutets. Ara, si som rigorosos i respectem els 30 minuts, fantàstic. Si ens posem una alarma al mòbil, genial. Escolta, doctora, tots hem anat alguna vegada al dentista. Com és que no t'ho expliquen, això? Com és que fins avui que hem parlat amb tu no ho sabíem, això? A tu t'ho ha dit mai el dentista? No, mai. A tu, Jordi Bota, a mi tampoc. Que el pH es compensa ell mateix, el cos intel·ligent, és meravellós. Escolta, Xavi, per cert, que sàpigues que sempre millor rentar-se les dents al cap d'un quart d'hora o 20 minuts després de menjar per això i per això i per això del pH i no sé què. No, doctora? Una de les tasques del dentista realment és la prevenció, i jo estic convençuda que hi ha molts companys que ho fem habitualment a la consulta. Sí que és veritat que els dentistes de la nostra època potser estaven més centrats, estem parlant de quan érem petits nosaltres, que és quan més educació i d'higiene bucodental i de més es fa, doncs possiblement estaven centrats més en curar la dents, en la dent, en la càries i de més. Actualment estem treballant moltíssim en el tema de la prevenció, en escoles i de més, s'està fent una gran tasca, i jo crec que cada vegada hi ha més sector de la població que sí que coneix alguns trucs per cuidar-se molt millor la boca. Carai, escolta, quins altres errors cometem habitualment en contra dels interessos de la nostra boca? Doncs mira, ha mencionat el teu company l'ús del raspall elèctric i pot ser una curiositat que, com que ens han ensenyat de tota la vida amb el raspall manual, quan agafem el raspall elèctric el movem tota l'estona. I el raspall elèctric el que s'ha de fer és deixar-ho dipositat, recolzat en una dent, deixar-lo actuar perquè ell mateix rota, passar uns segons, deixar-ho en una altra dent i deixar-lo treballar i no començar-lo a moure tota l'estona perquè llavors no farà la seva funció. Aquest pot ser un dels consells. Després, completar i raspallar-se la llengua també és important, que ens la deixem moltes vegades. El paladar també, el vel del paladar, doctora? Costarà més i té menys retenció de restes, es pot fer de tant en tant, però no és tant... Pensa que la llengua, sobretot si estàs, es pot fer de tant en tant, però no és tant... Pensa que la llengua, sobretot, sí que reté moltíssimes restes. Carai, tu et rentes les dents amb raspall elèctric, doctora? Jo em rento les dents amb raspall manual. Curada, els fem servir millor i simplement és un costum que he fet servir sempre. He provat l'elèctric, lògicament, per poder parlar d'ell i de més, i l'he fet servir a temporades, però actualment faig servir el raspall manual. Per tant, no hi ha un millor que l'altre, Xavi. Sí, però ells perquè saben com s'han de rentar les dents amb el manual. Nosaltres potser no en sabem tant. Explica'ns-ho, això, doctora, com ho hem de fer.
Mira, sobretot s'ha de ser meticulós i s'ha de ser... No és una qüestió de força, és una qüestió de temps. El raspallat mecànic ha de ser ordenat, endreçat. Hem de pensar en què hem d'estar 4 minuts raspallant-nos les dents. I per fer-ho fàcil podem pensar que la boca té 4 quadrants. Doncs dediquem 30 segons a cada part, és a dir, el quadrant de dalt a la dreta, 30 segons per davant, 30 segons per darrere. Com col·loquem el raspall? Si és manual, hem d'intentar fer un angle de 45 graus com si volguéssim que entrés una miqueta entre la geniva i la dent. Raspallar una miqueta aquesta zona i després arrossegar cap en fora. Llavors, sobretot, 4 minutets i res de fer-ho amb força. La geniva no ha de pagar tot el nostre estrès. Hem de posar un pòsit al mirall dient calma. Calma, això està bé, Freixas. D'acord. Amb presses. Escolta, quina és la millor pasta de dents, doctora? Oh, bona. Bueno, hi ha moltes al mercat, llavors... Quines són les millors? Hem de deixar-nos aconsellar pels dentistes, sense cap dubte. Hi ha algunes que estan més alineades amb nens petits que tenen la concentració de dosi adequada de fluor i de més. N'hi ha altres que estan més pensades per problema de genives, per reforçar l'estructura de la dent. Hi ha altres que són més globals. Això no hi ha res millor que confiar en el teu dentista i preguntar-li... Les més cares són més bones, doctora? No té per què. No té per què. Però quins components, amb què m'he de fixar per saber que una pasta de dents és bona? Nosaltres recomanem sempre que hi hagi fluor i que hi hagi un antisèptic, és a dir, que hi hagi algun component que realment ens ajudi a reforçar el control de l'eliminació de bactèries i, sobretot, el fluor a la dosis adequada a cada edat és necessari. El col·lutori, el tema col·lutoris, que és molt aconsellable, és imprescindible, potser no cal tant com es pensen alguns. Què hem de fer amb això? Sí, no ha de ser una eina que fem servir habitualment, no és necessari. El que passa que sí que és cert que en determinats moments, quan sagnen les genives, quan hem de donar-li una dosi extra de fluor al nen perquè acaba d'erupcionar la dent i necessita un reforç, sí que és veritat que seguint les instruccions del dentista es pot fer servir puntualment. Però aquell costum que tenen alguns pacients de jo no sé acabar el raspallat de dents sense acabar amb col·lutori, no és necessari, no cal. I els que ens mosseguem les ungles és una calamitat, això, per les dents, no? Bueno, per les dents i la quantitat de bactèries que hi ha sota les ungles i que van directament a la boca. Calla. Si això t'anima a deixar-ho... Mare de Déu. Costa, això. És un vici, com el tabac, com tot això ho hem de deixar a poc a poc. Ens enganxem a tot. No és el pitjor vici que pots tenir. Jo et convido a... Ja, però és molt lleig, això, aquestes ungles. Per les ungles, per les dents. Això. Sí. Per les dents és fatal, això, no, doctora? Sí. Pots provocar un desgast excessiu, perquè, clar, les dents no estan fetes perquè les estiguis fent servir precisament per això. Hi ha qui té l'hàbit de mossegar el bolígraf, ens passa el mateix, i hi ha qui té... I a vegades hi ha temes de professions, no? Ens passava amb les costureres de tota la vida, no? Que es ficaven les agulles, no? I que realment això els hi acabava deixant marques. O sigui que sempre que es pugui evitar, evidentment, s'ha de fer l'esforç d'intentar-ho deixar. Bé, aliments que fan mal a les dents. No sé, jo sempre he sentit dir, ara m'ho confirmaràs, doctora, per exemple, que la llimona, que és molt bona per la salut, i moltes i bones propietats, però taca les dents, les mal, sí? Bueno, la llimona és molt àcida. Llavors, com he explicat abans, pensa que si... Imagina't, amb l'explicació que t'he donat abans del raspallat, d'esperar 20 minuts, imagina't el supòsit de persones que realment, com que és un aliment que sí que és cert, que és molt sa i és aconsellable el seu consum, però s'ha de vigilar, o amb moderació, o realment ingerir-ho d'una manera que no contacti directament amb les dents, perquè realment el ser tan àcid, quan impacta contra l'estructura de la dent, baixa el pH, pot eliminar part de la... A veure, no et farà una gran lesió, però si el fas servir habitualment i diàriament sí, llavors pot produir desgastos en l'estructura de l'esmalt bastant importants. Si després arribem i ens raspallem les dents, doncs el fregament pot ser bastant lesiu per la dent. Bé, altres aliments que siguin perillosos, diguéssim? El cafè, diuen. Tot el que sigui... El sucre, tot el que sigui sucre i tot el que sigui àcid. Llavors, tots les xutxes, begudes carbonatades, fugim sucs,
sucs industrials, fugim bastant d'ells perquè són molt dolços. En molts casos combinen sucre amb àcid, llavors és terrible. Doctora, i la higiene interdental, és a dir, el fil o aquests raspallets petitets que t'has de posar, això com ho hem de fer, doctora? És imprescindible a cada rentat, no sempre, només quan et sagnen les genives? Perquè de petitets no fem fil interdental, és massa agressiu, no? I els de grans, alguns ens n'oblidem. Ens costa molt agafar l'hàbit de la neteja interdental, però sí que és important, sobretot, com tu dius, en adults. Llavors, quan els espais interproximals interdentals són molt petits, és més recomanable la cinta. El fil, al ser tan finet, sí que pot ser més lesiu si no tens la tècnica acurada. I sí que és veritat que la tècnica sí que és necessària a vegades agafar-se el vídeo de YouTube de turno, no? Jo ho faig amb els raspallets aquests petits, que són taronja, lila, segons el color i el gruix, amb els raspalls aquests petitets. Sí, depèn de l'espai, si adeques el raspall adequat, és molt més fàcil. Per no carregar-me la geniva i no destruir tot l'esmalt de la dent, clar. Escolta, quantes vegades et raspalla les dents, tu, al dia, doctora? Doncs mira, cada vegada que mengis t'has de raspallar. I si et saltes un àpat 3 cops al dia seria l'ideal. Si fas un àpat extraordinari, doncs t'has de raspallar també. Perquè pensa també que els raspalls, els àpats de mig matí i els àpats de mitja tarda, a vegades són els que porten més dolç, els que porten les coses que no ens hauríem de prendre. Llavors són els que hem de vigilar més i raspallar-nos millor. Bé, el Carles de Barcelona, un oient, diu: quan em llevo, em rento les dents, després esmorzo i després me les torno a rentar. Està bé, el que passa és que malauradament hi ha molts pocs Carles, però està ideal. Pensa que per la nit la producció de saliva, que és la defensa que tenim a la boca, és mínima i llavors les bactèries aprofiten per multiplicar-se. Si ens hem deixat alguna bactèria perquè no ens han raspallat, és molt difícil raspallar-se i eliminar tot el que ens agradaria. Llavors aquestes bactèries es multipliquen i llavors pel dematí t'aixeques, les elimines i llavors esmorzes, així no te les menges. Carai, tu. Escolta, m'encanta, En saps i t'expliques molt bé. I és molt útil, Freixas, perquè això és el que tu dius, que ningú en parla i el dentista t'ho explica, tu no entres a internet a buscar-ho i fem coses malament, Freixas. Jo, per exemple, m'he assabentat avui que amb el raspall elèctric has d'estar calladet, Freixas, paradet. I jo tinc el vici amb el raspall elèctric fer com si fos un raspall normal i vaig movent-lo amunt i avall. No, l'haig de parar i que treballi només el raspall, no jo. Ai, senyor. Que torni, Freixas, que segur que tenim més dubtes. Doctora Maria José Guerrero, presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, t'agraeixo moltíssim tot el que ens has ensenyat aquí al matí de Ràdio 4 i et demano, sisplau, que tornis, que vinguis un dia aquí i en parlem amb calma de tot plegat, perquè és importantíssim també. Sí? I tant, quan vulgueu. Doncs així ho farem. Un plaer. Igualment, un plaer, doctora. Moltes gràcies. Molt amable. Adéu. Gràcies a vostè. Adéu. Quins professionals que tenim, tio. Tenen una bona presidenta, els odontòlegs. Tenen molt bona presidenta, Freixas, s'ha de dir. Tenen una molt bona presidenta. Sí, s'ha de dir.